Havia l'únic havia possible amb el president d'Esquerra Republicana de Catalunya, que avui vol estar aquí per presentar-nos el candidat d'Esquerra a l'alcaldia de Tarragona. Ens acompanya Oriol Junqueras. Bona tarda a tothom. Ui, sona molt això, eh? Bona tarda a tothom. El tècnic m'ajuda a baixar el... Perquè faig una pregunta prèvia, eh? Els mitjans necessiteu que parli amb això? Si parlo amb veu alta i sense això? Si parlo amb veu alta i sense micro, els decideu. I els mitjans no te l'avareu molt? Sí, jo crec que no. No et fa interpretar els vostres gestos escars. Sí, millor Oriol. Doncs que no ressoni tant, bueno, intentaré regular-ho jo mateix. Tu m'ajudes? Perfecte, que si no queda molt artificial això. Escolteu una cosa, el país pateix molt i això és una obvietat. La nostra societat, la nostra gent, molts dels nostres conciutadans, molts d'ells pateixen i molts d'ells pateixen molt. Per tant, de raons per la preocupació no ens en falten, en tenim moltes, de preocupacions de caràcter econòmic, social, polític, i negar-ho seria una insensatesa, diguem-ne, perquè a més ho constatem cada dia. Els motius de patiment o els símptomes d'aquest patiment a vegades són especialment evidents, especialment escandalosos. Tenim més de 800.000 aturats al Principat de Catalunya, tenim un percentatge d'atur juvenil entre 16 i 24 anys que supera el 50%, tenim molta gent que té dificultats manifestes per pagar la llum, l'aigua o el gas de casa seva, tenim 70.000 famílies que han hagut de deixar la casa en la que vivien o bé perquè no han pogut pagar la hipoteca o bé perquè no han pogut pagar el lloguer. Per tant, és evident que hi ha moltes raons per la preocupació. Al costat d'això, fortament vinculat amb això, d'altra banda, no amb vies paral·leles que no es toquen, sinó que de tant en tant s'entrelliguen, també és veritat que hi ha molts motius per l'esperança. I per tant, el nostre estat d'ànim, el de molts de nosaltres, oscil·la, es mou entre la preocupació i l'esperança. De raons per l'esperança també hi ha de moltes menes, de raons de caràcter econòmic o de caràcter polític. Entre les raons de caràcter econòmic hi ha, per exemple, que les nostres exportacions funcionen molt bé. De fet, funcionen tan bé que funcionen millor que mai. L'economia catalana no havia exportat mai tant com ara. I aquesta afirmació és vàlida, ha estat vàlida en tots i cadascun dels anys de la crisi. Per tant, cada any estem batent el rècord de les nostres exportacions. Malgrat la crisi, malgrat l'evidència de la duresa de la crisi, hi ha elements per l'esperança. Les exportacions són un d'aquests elements. És veritat que, malauradament, no són capaces de corregir el conjunt del patiment de la nostra economia. I, per tant, per molt que els nostres sectors exportadors creixin, certament no aconsegueixen crear els llocs de treball que ens són imprescindibles. Però les exportacions van bé. Un altre motiu per l'esperança, per exemple, és el turisme. I aquest any hem viscut una de les millors temporades turístiques de la història del país. Potser la millor. I quan sapiguem les dades definitives, sabrem si és la millor o una de les millors. Un altre motiu per l'esperança és la inversió estrangera. L'any passat, Catalunya va ser la segona economia d'Europa, just darrere de l'àrea metropolitana de Londres, que va captar més inversió estrangera. En som la segona economia d'Europa que més inversió estrangera va captar. Si ho repassem, els elements per l'esperança estan tots vinculats al sector exterior. Exportacions, turisme, inversió estrangera. I els elements que més ens conviden a la preocupació són els que estan vinculats al sector intern de la nostra economia. El comportament de l'atur té diferències molt marcades en funció de comarques, de ciutats o fins i tot de barris. Poso un exemple no gaire allunyat
de Tarragona, la comarca catalana amb l'índex d'atur més alt és el Baix Penedès, amb un índex d'atur que supera àmpliament una tercera part de la població activa, és a dir, supera àmpliament el 33%. Per què hi ha aquests comportaments diferencials? Poso un altre exemple, el meu poble, Sant Vicenç dels Horts. Malgrat que la comarca del Baix Llobregat i Sant Vicenç dels Horts també està per sota de la mitjana d'atur catalana, estem per sota de la mitjana, Sant Vicenç dels Horts és qui en té més de tota la comarca. Aquests comportaments diferencials tenen explicació. En el cas del Baix Penedès, perquè va ser una de les comarques que va viure amb més intensitat el boom de la bombolla financera i immobiliària. Va haver-hi una explosió de la construcció, una atracció de nous habitants, molts dels quals venien de l'àrea metropolitana de Barcelona i en concret de la zona sud de l'àrea metropolitana, que passaven a viure al Baix Penedès, molts dels quals anaven a viure en alguna urbanització, confiant en uns sous vinculats a la construcció, que quan la crisi va esclatar els va deixar sense sou i en molts casos els ha deixat en una situació molt difícil, per exemple, per accedir des d'aquestes organitzacions a la recerca de nous llocs de treball o determinats serveis públics. Hi ha altres exemples, el cas de l'Anoia, per exemple, que és la segona comarca de Catalunya amb més percentatge d'atur, està fortament vinculat al sector de la construcció, però també està vinculat a sectors industrials que han quedat obsolets, que han quedat molt antics. En el cas de Sant Vicenç dels Horts, tradicionalment, la meva ciutat, tradicionalment ha tingut l'índex d'atur més alt de la comarca del Baix Llobregat, sempre l'ha tingut, té la renda per càpita més baixa de la comarca, té l'índex d'estudis universitaris més baix de la comarca, i per tant hi ha raons objectives que expliquen bona part d'aquestes dificultats que travessem. També és cert, com que presentem un candidat a l'alcaldia, deixeu-me també parlar en gran mesura com a alcalde, també és cert que les generacions més joves, és a dir, la generació més jove que la meva, com la meva, la gent que està en la frontera dels 45 anys, per entendre'ns, té un comportament molt diferenciat en el mercat de treball, perquè són gent que es van incorporar en el món educatiu, en el món escolar, en els anys 80, que van anar als instituts, en els nous instituts que es construïen en aquella època, perquè abans no existien, a finals dels anys 80 o a principis dels anys 90, que van accedir, en molts casos, a la universitat, que tenen nivells formatius més alts i, per tant, tenen percentatges d'atur significativament més baixos. I, per tant, quan observem la realitat que tenim al voltant, aquesta realitat ens dona moltes pistes sobre algunes de les causes i també el patiment i també algunes de les raons per l'esperança. Deia que raons per la promoció n'hi ha moltes, raons per l'esperança també, algunes en l'àmbit econòmic i algunes en l'àmbit social i en l'àmbit polític. La més clara d'aquestes esperances, la que segurament ens anima més a la majoria dels que estem aquí, no pas al conjunt de la nostra societat, però segurament a la majoria de la nostra societat, és que tenim plantejat un gran repte. I en aquest gran repte comptem amb la que probablement és la força més decisiva de totes, que és la força de la gent. El repte és dotar els nostres conciutadans, dotar el conjunt de la nostra societat amb les millors eines possibles per afrontar els reptes de la crisi econòmica i de les enormes dificultats socials que travessa la nostra gent. Dotar-los d'aquestes eines, de les millors eines possibles, implica dotar-los de les eines pròpies d'un estat. I per tant, molts de nosaltres, no pas tots, però no, per exemple, jo que sóc independentista de tota la vida, no, però molts dels nostres i molts dels que estan aquí i molts dels que avui no estan aquí però que comparteixen amb nosaltres l'anhel de la independència, han arribat a aquesta conclusió fruit del convenciment de que necessitem les millors eines possibles al nostre abast. Per alguns de nosaltres la independència és un dret, per altres de nosaltres
sobretot és una necessitat, per molts d'ells una necessitat urgentíssima, és a dir, la independència no només és un dret que tenim com a poble, com qualsevol altre poble del món, sinó que és una necessitat per les nostres empreses, pels nostres autònoms, pels nostres botiguers, pels nostres aturats, pels nostres jubilats, pels nostres estudiants, sinó que a més és una necessitat en molts casos urgentíssima. 800.000 aturats o més de 800.000 aturats. Quan algun dels nostres conciutadans, dels nostres, que són tots els nostres conciutadans, té una necessitat, aquesta necessitat esdevé un deure pel conjunt de la societat. Les necessitats de cadascun dels nostres constitueixen un deure per al conjunt de nosaltres. Per tant, tenim un gran repte al davant, el repte de dotar als nostres conciutadans, a la nostra gent, a tota la gent d'aquest país, de les millors eines possibles, que són les eines d'un estat, i necessitem, per tant, el suport de la majoria dels nostres conciutadans. Durant molt de temps, durant 3 segles, almenys, aquestes qüestions no s'han resolt en l'àmbit de la democràcia. S'han resolt en altres àmbits, en altres taulers. És la primera vegada que tenim l'expectativa, que tenim la possibilitat de resoldre aquesta qüestió apel·lant a la voluntat dels ciutadans. En els propers mesos, i passi el que passi en els propers mesos, passi el que passi en els propers mesos, el que és cert és que tindrem molta feina a fer. Passi el que passi. No cal que m'hi entretingui gaire. Tindrem molta feina a fer. Fins i tot en el millor dels escenaris, fins i tot en cas del compliment del més bonic dels nostres somnis, de cadascun de nosaltres, fins i tot en aquest cas, tindrem molta feina a fer durant molt de temps. Perquè el país haurà de resoldre, perquè el conjunt de la nostra societat haurà de resoldre problemes ingents, problemes enormes que hem arrossegat durant molt i molt de temps, i alguns dels quals, o molts dels quals, s'han fet especialment greus en els últims temps. En els propers mesos tenim un repte extraordinari. En aquest repte, la nostra principal força, gairebé l'única força que tenim, és la gent. És gairebé l'única força que tenim perquè l'Estat disposa de moltes eines que nosaltres no tenim. Eines econòmiques, fiscals, polítiques, cos diplomàtic i moltes altres que no cal fer referència perquè tots en sou conscients que les tenen i que les fan servir sempre que poden. I en canvi nosaltres aquestes eines no les tenim, entre altres raons per això volem ser un estat, per disposar de moltes d'aquestes eines que ens són necessàries per ajudar la gent d'aquest país, i per tant gairebé l'única força que tenim és la força democràtica. D'aquí se'n deriva una qüestió que és fonamental. En aquest moment, la principal diferència que hi ha a la nostra societat no és entre aquells que volem votar que sí i aquells que voldrien votar que no. No és aquesta la principal diferència. La principal diferència no és entre independentistes i no independentistes. La principal diferència és entre aquells que volem fer tot el possible perquè tothom pugui votar i aquells que faran de tot perquè no pugui votar ningú.
la principal diferència és entre demòcrates i aquells que estan en contra de l'exercici democràtic més bàsic de tots, que és votar. La nostra principal força és el desig de la gent d'aquest país d'anar a votar. Allà on hi ha la majoria més gran és en la gent que vol anar a votar. I per tant, a nosaltres ens convé, nosaltres volem, nosaltres necessitem portar la qüestió en l'àmbit en el qual som més forts. I l'àmbit en el qual som més forts és l'àmbit de la democràcia. Perquè a més a més, per a la comunitat internacional sempre és més fàcil posar-se al costat dels demòcrates que no pas al costat d'aquells que intenten impedir l'exercici de la democràcia. Per a la comunitat internacional sempre és més fàcil posicionar-se al costat de la democràcia que al costat de qualsevol altra opció. Per tant, a nosaltres, des d'una perspectiva del conjunt de la nostra societat i també des d'una perspectiva de la comunitat internacional, allà on som més forts és en l'àmbit de la democràcia. Per això, l'Estat farà tot el possible per no deixar-nos votar i concentraran totes les seves forces a no deixar-nos votar. Això vol dir que nosaltres no hem, almenys no hauríem, i insisteixo, no hem d'especular sobre cap escenari alternatiu al referèndum. Volem votar, aquesta és la nostra principal força, és el millor argument que tenim respecte al conjunt de la nostra societat i és el millor argument que tenim de cara a la comunitat internacional. Especular sobre escenaris alternatius afebleix la millor de les nostres eines, la millor de les nostres oportunitats. Per tant, encara que sigui evident que nosaltres no tanquem cap camí a la democràcia i que per tant no renunciem a cap camí democràtic, encara que això sigui evident, i si no és evident, espero que ho sigui, no tanquem cap camí a la democràcia, no especulem sobre cap altra possibilitat que no sigui el referèndum. Anar a votar tots, decidir-ho entre tots, perquè quan ens neguen el dret a vot, no només ens neguen la possibilitat de ser un país independent, que evidentment també ens ho neguen si no ens deixen votar, sinó que ens neguen una cosa molt més àmpliament acceptada per la nostra societat, que és que ens neguen el dret a decidir, ens neguen el dret a ser protagonistes del nostre futur, ens neguen el dret a ser també individualment, perquè ens neguen la possibilitat de decidir individualment i amb el conjunt de la nostra societat el destí del nostre país. I per tant, la nostra principal aposta està en el terreny democràtic. Això també s'haurà de fer en els propers mesos des de l'àmbit municipal, des de tots els àmbits, també des de l'àmbit municipal. I després del referèndum, perquè no especulem sobre cap escenari alternatiu al referèndum, tindrem molta feina a fer també des de l'àmbit municipal. Jo ara sóc president d'Esquerra Republicana, però això dura el que dura. I pot ser que no duri molt. Fins i tot pot ser que jo personalment prefereixi fer altres coses a la meva vida de professor.
professor universitari o del que sigui. Però abans de ser president d'Esquerra Republicana, era regidor al meu poble. La meva primera implicació, jo independentista de tota la vida, la meva primera implicació va ser en l'àmbit municipal. I l'àmbit municipal és decisiu en molts aspectes i també en la construcció de les identitats, dels compromisos, de les identitats polítiques, socials, cíviques, que ens han de portar a guanyar. No és una qüestió de sentiments. No fem un debat sobre els sentiments de ningú. No opinem sobre els sentiments de la gent. Opinem sobre els drets de la gent. Opinem sobre les necessitats de la gent. Volem transformar les escoles dels nostres fills. Volem garantir els millors hospitals pels nostres malalts. Volem sumar amb tots aquells que viuen, que tenen la sort de treballar o que fan el possible per treballar, que paguen els impostos en el nostre país, uns impostos que serveixen per les escoles dels nostres fills, pels hospitals dels nostres malalts. No avaluem a ningú en funció d'allò que sent, sinó que intentem treballar conjuntament amb tots aquells que volen dotar-nos de les millors eines. Si no fos així, jo no seria alcalde de Sant Vicenç dels Horts, una ciutat metropolitana posada al bell mig del Baix Llobregat, amb 30.000 habitants, i on governem per plaer i honor meu, conjuntament amb Iniciativa per Catalunya i amb Convergència i Unió. I quina sort que sigui així. I tant de bo, almenys en el meu poble, continuï sent així a la propera legislatura. És evident que cada ciutat i cada poble és diferent, però deixeu-me explicar que n'estic molt content que en el meu cas sigui així i que faré tot el possible perquè continuï sent així. Si nosaltres guanyem, i guanyem en una ciutat on ens deien que era impossible guanyar, si guanyem en una ciutat on el que hem fet habitualment és perdre, si hi ha una cosa en la que sóc expert és a perdre, la primera vegada que ens hem presentat vam fer zero. I si algú de vosaltres no em va fer zero, és que potser no es va presentar. I la segona vegada que ens hem presentat vam fer zero. I la tercera en vam fer un. I la quarta en vam fer tres. I a la cinquena vam fer quatre, i a la sisena vam guanyar. Sabeu quan vam guanyar? Quan vam estar tan cansats de perdre que vam decidir que era millor no perdre més. I això està bé que ho tingueu present. Si realment teniu fam de victòria, si realment teniu fam de guanyar, teniu molta feina per fer, molta. A Tarragona i en moltes altres ciutats, pobles i barris del nostre país. Jo me'n recordo assegut al costat de militants i exregidors, no faig un llistat, per tant, que ningú s'espanti pels primers ítems de llistat, assegut al costat amics meus, companys meus, veïns meus, assegut al costat d'exregidors del Partit Comunista de Catalunya, prosoviètics, al costat de gent del Partit Socialista, al costat de gent d'UGT i de Comissions Obreres, al costat de gent del Consell Parroquial, al costat de gent que va a missa cada diumenge,
al costat de gent de moltes entitats culturals o esportives i preguntar-los: vosaltres, què és el que voleu per la vostra ciutat? I quan descrivien el que volien per la seva ciutat, per la nostra ciutat, acabaven descrivint el mateix i no ho sabien. Saben que eren molt diferents entre ells, i segurament ho són, i quina sort que ho siguin, i quin goig en la pluralitat dels nostres, però també quina sort immensa que sapiguem compartir grans objectius. Una ciutat més democràtica, unes institucions més obertes i més participatives, millors escoles pels nostres fills, més protagonisme per les entitats culturals, socials, esportives del municipi. I quan descrivien el llistat l'un al costat de l'altre, es van comprometre, van decidir que ho havien d'intentar junts. I la primera vegada ho vam intentar junts, vam guanyar. Fixeu-vos una cosa, no som molts perquè vam guanyar, sinó que vam guanyar perquè som molts, i és molt diferent. Ser molts vol dir que les nostres llistes, i donant la cara per nosaltres, i enganxant cartells per nosaltres, i comprometent-se pel poble i pel país, hi ha el president de la penya del Barça i el vicepresident de la penya del Madrid, el president de la colla sardanista i el president de la penya de Amigos del Flamenco, i el vicepresident de la Casa d'Andalusia, i el vicepresident de la Cofradía del Cristo Redentor de la Salut i de la Virgen de la Soledad en Compañía de la Buena Gente dels Amigos de Granada. I fins aquí era fàcil. Fins aquí, ajuntar tota aquesta gent era fàcil. Però hi havia coses més difícils, com per exemple, posant a la mateixa llista l'actual president de la Guàrdia. La Guàrdia és el meu barri i el millor equip de futbol de Sant Vicenç dels Horts és la Guàrdia. Ajuntar el president de la Guàrdia, jo he vist gairebé tocat el cap de la Guàrdia. Posar a la mateixa llista el president, l'actual president de la Guàrdia i l'entrenador de la Guàrdia que aquest president havia fet fora. Jo sí que tenia ell. El president de la Guàrdia i el president de la penya del Barça, que també té un equip. Si voleu guanyar, heu de ser molts. Si no, és impossible guanyar. I per tant, com que esteu, estic segur que per molts que sigueu, tant de bo ja sigueu molts, com que estic segur que per molts que sigueu podeu ser molts més, teniu molta feina per fer, tots tenim molta feina per fer en tots els àmbits, en els propers mesos, fins al referèndum i segur que també després del referèndum. I per ajudar a fer aquesta feina, el millor candidat, des del meu punt de vista, em perdonareu que ara parli com a president d'Esquerra Republicana, segur que hi haurà altres candidats molt bons, eh? Però el millor, des del meu punt de vista, serà un Pau Ricomà, per tant, intenteu ajudar-lo. Moltes gràcies.